Idò, bon dia i moltes gràcies per l'assistència. Demà és el Dia Mundial del Clima i des de Més per Palma aprofitem la vinentesa per reclamar accions decidides i valentes per reduir les emissions de CO2 i per millorar la salut i el benestar dels palmesans i de les palmesanes. Tenim un problema molt greu. Un problema molt greu que se diu canvi climàtic. De fet, des de fa 5 anys, sistemàticament, cada hivern és més càlid i més sec. Només fa falta recordar la nostra infància per saber o evidenciar com el clima està canviant any rere any dràsticament. I Palma no pot ser part d'aquest problema, sinó que ha de formar part de la solució. I per tot això hem de contribuir a reduir dràsticament les emissions de CO2, que són un dels principals efectes o problemes que contribueixen a l'efecte hivernacle i, per tant, en el canvi climàtic. Per tot això, duim una moció en el ple d'aquest dimecres demanant que s'insti en el Consell de Mallorca i en el Govern Balear a que treballin amb una llei en el Parlament Balear per controlar l'entrada i la circulació de vehicles de lloguer a Mallorca amb criteris mediambientals i establint un nombre màxim de vehicles de lloguer. D'altra banda, també reclamam en el ple Ajuntament de Palma que l'equip de govern se comprometi a implementar les zones de baixes emissions abans de 2025 i a fer feina perquè en aquestes zones de baixes emissions futures tampoc hi puguin circular els cotxes de vehicles de lloguer. Aquestes zones de baixes emissions havien d'estar implementades a les grans ciutats, segons estipula la llei de canvi climàtic, abans de 2024. El Partit Popular a Palma va demanar una pròrroga fins 2025, però sabem o queda evident que aquesta implementació de les zones de baixes emissions no interessa al Partit Popular perquè una vegada rere l'altra segueix votant en contra del seu desenvolupament. Per tant, una vegada més s'evidencia que Jaime Martínez no posa en el centre del debat la qualitat de vida dels palmesans i palmesanes, ni la seva salut ni el seu benestar, sinó que se deixa arrossegar per les polítiques negacionistes del canvi climàtic de l'extrema dreta. Hem de recordar que durant aquestes darreres dues dècades el parc automobilístic de Balears s'ha incrementat d'una forma alarmant, amb un 44% i superant el milió d'unitats. Actualment, a Balears tenim 913 vehicles per cada 1.000 habitants, situant les Illes Balears com el tercer territori del món amb més vehicles. I Palma compta ja amb prop de 400.000 vehicles, gairebé el seu nombre d'habitants. La situació a Mallorca encara és més preocupant. Tenim més vehicles que habitants. Cada illenc té 1,1 vehicles en propietat. I si comptem aquells majors de 18 anys i que, per tant, poden tenir permís de conduir, arribem a 1,3 vehicles per habitant. En el creixement del 40,6% de la població en els darrers anys s'hi suma un creixement d'un 60% dels vehicles durant les dues darreres dècades, el que ha provocat una saturació de la xarxa viària i dels carrers de la nostra ciutat que és preocupant. Només per donar algunes dades, a la via Cintura, en el tram que va des de la sortida de l'autopista d'Inca Palma fins a la sortida de Son Hugo, hi passen diàriament més de 200.000 vehicles i en el conjunt de la via de Cintura hi circulen diàriament més de 360.000 vehicles. Per tant, el trànsit a la via de Cintura s'ha augmentat, amb les dades que tenim entre 2013 i 2019, amb un 23,7%. I en aquest panorama preocupant i alarmant s'hi sumen també l'arribada massiva cada estiu de cotxes de lloguer amb unes xifres que superen els 100.000 vehicles de lloguer any rere any. De fet, les dades del darrer estiu de l'any 2023 encara són més preocupants. Són unes dades de la pròpia patronal del sector, de Feneval, que reconeix que l'any passat van augmentar un 33% les noves matriculacions de vehicles de lloguer. És evident que ningú pot negar els problemes de trànsit amb els que viuen diàriament milers de conductors que circulen pels carrers i vies de Palma. I aquestes retencions s'agreugen encara més en l'estiu per l'arribada d'aquests vehicles
de lloguer. Per tant, el que estan fent, si no en prenen mesures decidides, és convertir els nostres carrers, les nostres vides, vies, perdoneu, en una presó diària també per tots aquests conductors. Per tot això, des de Més per Palma, en resum, reclamar, posar fre a l'arribada de vehicles de lloguer, implementar zones de baixes emissions i fer que en aquestes zones de baixes emissions només hi puguin circular vehicles de, no hi puguin circular, perdoneu, vehicles de lloguer. Les zones de baixes emissions, com tots i totes sabeu, limiten l'accés en els vehicles més contaminants per millorar la nostra salut. En definitiva, són com una alenada d'aire fresc enmig de la pol·lució de la ciutat. I per tant, el que hem de fer és implementar-les, però també incrementar-les. I aquesta mesura, a més, d'unida en s'ha de posar fre a l'arribada de vehicles de lloguer, s'ha d'unir amb altres tipus de mesures, com la millora del transport públic per fer un transport públic molt més evident, s'aposta per la bicicleta o s'implementació del model de ciutat de 15 minuts, el que podria fer que Palma fos una ciutat molt més saludable, molt menys contaminant i un lloc millor per viure i per totes les persones que l'habiten durant tot l'any. El govern de les Illes Balears, el Consell de Mallorca i l'Ajuntament de Palma, que ara mateix estan governats pel PP gràcies al suport de Vox, tenen l'obligació, per tant, davant aquest drama del canvi climàtic i totes les conseqüències que ja estan patint a dia d'avui, de prendre partit de polítiques que assegurin la sostenibilitat, la salut i la vida dels residents i també dels nostres fills i dels nostres nets. Les experiències, per exemple, positives a Formentera, que ja a través d'una llei en el Parlament Balear ja han regulat l'entrada de vehicles de lloguer a Silla i que també estan reclamant ja a Menorca i a Eivissa, s'han d'aplicar de forma contundent a Mallorca. Només amb aquestes mesures podem reduir les emissions dels vehicles i contribuir així a formar part no només del canvi climàtic a nivell global, sinó també de millorar la vida de la nostra ciutat. Per tot això, reclamam que el govern del Partit Popular posin al centre del debat la vida, la sostenibilitat ambiental, l'economia verda i la justícia social. I consideram escandalós que una vegada més el PP i Vox votin en contra de preservar la salut dels ciutadans i les ciutadanes de Palma.